La societat industrial ha produït de forma massiva sense tenir en compte l'impacte mediambiental que estem causant. Tot això ha provocat grans perills per a la conservació del patrimoni natural. Els impactes mediambientals més significatius provocats per l'activitat humana són l'efecte hivernacle. Amb l'alliberament d'aquests gasos, l'atmosfera deixa passar la radiació del Sol i això provoca l'escalfament de la Terra. Pluja àcida. La combinació d'aquests gasos amb la pluja normal produeix microgotes d'àcid sulfúric que cremen les fulles de la vegetació. Desforestació. Procés de desaparició dels boscos i masses forestals. Contaminació de l'aigua. L'activitat humana fa que llencin productes tòxics o contaminants als rius i des d'aquests passen fins al mar. Totes les coses que llancem un cop utilitzades i totes les matèries que resulten d'un procés industrial es poden considerar residus. Aquests es poden dividir en renovables i no renovables. Els residus renovables són aquells recursos nets i quasi inagotables que proporcionen la natura. L'energia solar, l'energia hidràulica, l'energia eòlica, la biomassa. En canvi, els residus no renovables són aquells en què les reserves són limitades i, per tant, disminueixen a mesura que es consumeixen. Hem de ser conscients que les activitats humanes sempre tenen una expressió territorial i un impacte en el medi. El sòl és un recurs molt escàs i molt important pel plantejament urbanístic i per les activitats econòmiques. En aquesta notícia publicada al 9-9 el 12 d'abril del 2021 podem veure la tendència urbanitzable dels últims anys. En el cas del Vallès Oriental, aquest territori ha perdut més de la meitat de les seves terres de conreu en 60 anys per dedicar-les a les funcions urbanes. Ha perdut 14.765 hectàrees de sòl agrícola entre 1956 i el 2018. Aquesta tendència als usos del sòl és canviant. Al 1956, el 61% del sòl era d'usos forestals, el 36,3% per usos agrícoles i només el 2,7% urbà. Ara, com ens trobem en una societat postindustrial, aquesta tendència als usos del sòl ha canviat i tornen a tenir més rellevància els espais dedicats a l'ús agrícola. Ara, al 2018, el 66,9% és dedicat als usos forestals, és a dir, sòl no urbanitzable. El 16,2% a usos agrícoles, sòl no urbanitzable, i el 16,8% a funcions urbanes, sòl urbà. Cal destacar que el plantejament urbanístic està delimitat per la classificació dels usos del sòl. Quan parlem del sòl urbà ens referim als terrenys sotmesos al procés d'integració del teixit urbà, és a dir, a terrenys ja construïts, amb cases, supermercats, etc. Tanmateix, quan parlem del sòl urbanitzable ens referim a terrenys que, segons el Pla d'Ordenació Urbanística Municipal, són necessaris per garantir el creixement de la població i l'activació econòmica. Per últim, quan parlem del sòl no urbanitzable, ens referim a espais que no poden ser sotmesos a processos urbans.